L'autor del llibre que presentem sol ser col·laborador habitual de la premsa. Ha estat membre del Consell Valencià de Cultura, on participà en el dictamen sobre la llengua que va elaborar, en el qual va emetre un vot particular a favor d'un explícit reconeixement de la unitat lingüística. A la seva publicació d'un temps i d'un país, procura explicar i posar en primer terme etapes de la nostra història recent que han passat desapercebudes o que han estat silenciades directament d'una manera interessada. És aquest un llibre que materialitza els seus plantejaments personals, però també que analitza els plantejaments nacionalitaris, fusterians, ja que l'assaig del Falcó de Sueca, aquell de nosaltres valencians, roman com a rerefons de les opcions defensades per Vicent Álvarez des de les contradiccions que li crea la seva militància personal. Editat per la austro-hongaresa editorial, el recomanem perquè parla d'ell, però parla també de tots nosaltres, de la gent que va viure i va patir la transició inacabada.